fotografia va néixer amb la voluntat de documentar la realitat, però vostè afirma que tota imatge és una mentida. De fet, sovint el seu treball se centra en fer evident aquest equívoc. Quina és la relació, doncs, que s'estableix entre aquesta realitat i la fotografia? La fotografia, efectivament, és hereva del seu temps i d'una cultura tecnocientífica que l'impel·leix cap a la documentació, cap a donar-nos reflexes de la realitat. Però primer hauríem de convenir que és la realitat. Podríem dir que la realitat no preexisteix a la nostra experiència. Per tant, la fotografia és una trampa, la fotografia és un reflex que només ens dona interpretacions. A diferència dels primers anys de la fotografia, ara vivim en un món saturat d'imatges. Les noves tecnologies permeten que tothom en pugui produir de manera constant. Com determina això el nostre dia a dia? Què ens diu de la societat en què vivim? La fotografia el que fa és traduir, fer una radiografia de què som, de com som i de què volem, no? La massificació d'imatges el que fa és canviar les regles de joc. En el seu origen, la imatge fins i tot tenia una dimensió sagrada, no? Era un objecte únic. Es reservava aquesta imatge per aquells moments solemnes. En canvi, avui en dia s'ha trivialitzat. Jo diria que la diferència és que la fotografia s'incrusta en una quotidianitat, renuncia al fetichisme que tenia el seu origen, però ens és més útil com a eina de comunicació. Joan, cap a on ens porta tot això? Vostè, que explora constantment els límits i els usos de la fotografia, quin lloc creu que ocuparà en el món del futur? El que està passant potser és que les imatges del futur ja no tindran suport, ja no seran tangibles, ja no es podran tocar. Seran, a lo millor, potser estímuls directes sobre la retina o sobre el nostre cervell. És a dir, que hem de pensar que la propera revolució tecnològica, que segurament serà la revolució nanotecnològica, doncs farà que el concepte d'imatge també hagi de ser revisat radicalment. Tot just s'està traslladant a aquest estudi on continuarà amb els seus projectes. Un d'ells es podrà veure al novembre, al nou Art Santa Mònica, i gira entorn a la censura. Es fixa en l'aspecte visual d'aquesta acció. Posi'm en alguns exemples. Sí, de fet, he estat viatjant, fotografiant les col·leccions d'arxius, de biblioteques. Per exemple, la Inquisició va censurar molts llibres. Els censors mostraven una violència extraordinària, no? Per exemple, la portada del llibre que volem fer a Santa Mònica és un llibre apunyalat. Considerava que era tan pecaminós que havia d'agredir, havia de ferir, havia de produir cicatrius, no? I llavors passem revista a tota una sèrie de situacions de censura, moltes vegades completament desquiciades. Per exemple, un llibre de cirurgia, d'obstreptícia, amb il·lustracions de dones embarassades que han estat censurades perquè anaven nues. Un altre projecte en el que estic treballant en aquests moments es titula Gastròpoda, que cargols d'aquí del Vallès famolencs es mengin invitacions de museu o fotografies, esdevenen doncs, unes textures, unes composicions molt interessants des d'un punt de vista plàstic. Aleshores, la paradoxa, una vegada més, és com el que són, per una banda, deixalles, esdevé una obra quan hi ha hasta el museu, el context d'una certa retòrica expositiva. I un altre projecte que estic preparant, que es titula Camuflatges, trio alguns retrats molt emblemàtics. El que faig és incrustar-hi trets de la meva pròpia fisonomia, una vegada un ull, una vegada un nas, una vegada una orella, etc. Si no hi passem una mirada atenta, doncs no ens donem compte que hi ha hagut un canvi, no? Però tot el meu rostre està integrada en diferents etapes en aquests retrats. En el cartell de la Mercè d'aquest any ha tornat a jugar amb la barreja entre realitat i ficció, amb un element tan característic de la cultura popular com és el gegant, però que vostè situa amb una actitud més pròpia d'un heroi del còmic. Cap a on va aquest personatge? El gegant, en efecte, és un emblema, és una icona de la festa, de la celebració. Els gegants només surten quan es produeix un esdeveniment de gresca. No el volia tractar d'una manera tradicional, sinó vinculant-ho amb aquesta estètica dels superherois, que és un tema per mi recurrent. I el resultat em sembla que és força gràfic, és simpàtic, és a dir, és un tipus de proposta
doncs, desenfadada, que és la que em sembla que ha de correspondre amb un cartell de festes com és aquest el cas. Joan Fontcuberta, bones festes de la Mercè. Igualment, molt bones festes de la Mercè a tothom.